Aquest itinerari ens dona a conèixer les darreres actuacions urbanístiques en una de les zones més poblades de la ciutat, les quals han aconseguit esponjar altres zones on era previst edificar i oferir actualment grans espais i instal·lacions per a equipaments. Des del turó d'en Caritz tenim una panoràmica de la ciutat més actual amb la visió de l'eix central de la Badalona Olímpica. En aquest espai verd i obert de la ciutat es celebren des del 1980 la Festa de les Migues. Proposem ara una escapada per visitar el pavelló olímpic on es celebraran les competicions de bàsquet dels Jocs de 1992. El pavelló serà també la futura seu de la penya. El Club Joventut de Badalona ha estat i és l'ambaixador internacional més important de la ciutat. Pugem pel carrer Pere Martell fins a arribar a la piscina Sistrells. Dels arquitectes Mario Carrer Aiello i Francesc Gallardo Bravo, és una obra del 1987. L'edifici té una nau amb columnes que recorda les fàbriques i espais industrials a Badalona. És interessant especialment pels elements de la infraestructura que són alhora elements definidors de la decoració. El conjunt busca un llenguatge unitari de materials, colors i geometria. Seguim pels carrers General Moragues, Pau Piferrer i Víctor Balaguer. Anem al Parc del Gran Sol. Plaça de disseny actual, espai obert on es celebren activitats ciutadanes com les organitzades per l'Àrea de Cultura des del 1980. L'estiu, al Parc del Gran Sol, durant el mes de juliol, activitats populars, música, cinema i espectacles. Per l'Avinguda d'Àfrica, Avinguda Amèrica, Ronda, Sant Antoni de Llafià i Ramiro de Maeztu arribem al Parc del Molinet. És el punt de comunicació viària que millorarà els accessos i sortides de Badalona. Per la plaça Salvador Dalí i l'Avinguda Pius XII anem a la plaça Trafalgar. Plaça de nou disseny amb palmeres i espais oberts on hi ha la Torre Mena de l'any 1880. És una casa d'estil colonial construïda sobre les runes d'una altra més antiga. Té façana amb esgrafiats, coronades amb merlets. Té un aspecte de castellet de tres cossos i torre. Serà seu d'un dels centres cívics de la ciutat. La vida econòmica i comercial es desenvolupa molt en aquest barri on tenim el centre comercial Pérez Galdós, tot al llarg del carrer Pérez Galdós. El mercat de Llafià, al carrer Sant Bartomeu, ofereix la vida pròpia dels mercats municipals. I el centre comercial de Sant Mori, a l'Avinguda Marquès de Sant Mori, donant resposta al consum i a les noves necessitats. Pels carrers Doctor Bassol, Joan Sebastià Bach, Avinguda Alfons XIII, carrer Huelva i Avinguda Maresme, ens desplacem a la plaça Roja. Espai obert i lúdic, esponjant el barri de Sant Roc. Pel carrer Motril anem fins a la plaça de Sant Roc. Al costat de la plaça hi trobem el mercat de Sant Roc. També de nova construcció, comparteix amb els altres cinc mercats la gran vida comercial i activitat que els identifiquen.